costa, l'ondulació de les muntanyes o els cims més escarpats no són fruit de l'atzar, sinó del resultat d'una batalla gegantina entre les forces internes de la Terra i els agents erosius que al llarg de milers i de milions d'anys han anat modelant el relleu que actualment podem contemplar. Aquí podem veure un exemple de sinclinal de creixement on podem veure les capes més inferiors que estan verticals o inclús cabussant cap al nord i la part més superior que dibuixa aquesta U tan magnífica en el paisatge. Aquest exemple representa un cas de tectònica i sedimentació sincrònica que va durar 3 o 4 milions d'anys i que cada capa es dipositava subhoritzontal i a mida que es anava plegant al mateix temps hi havia la següent capa que es dipositava a sobre. Això, a través d'aquests 3 o 4 milions d'anys, ens ha donat aquest sinclinal que veieu aquí tan ben dibuixat. Aquest sinclinal és un sinclinal reconegut a tot el món, venen molts geòlegs de tot el món a veure'l i és un cas d'estudi, diguem, dintre del món de la geologia i dintre del món de la tectònica i la sedimentació. Aquesta no és una deformació puntual, sinó que abraça tota la conca de l'Ebre. Cap a finals de l'Eocè, fa uns 40 milions d'anys, era un gran mar interior on els materials els varen anar dipositant progressivament. Aquesta conca marina, de cop, degut als aixecaments, va quedar aïllada de l'Atlàntic i, per exemple, els conglomerats que veiem aquí són uns conglomerats tectònics lligats al creixement del relleu aquí a les serres que hi ha una mica més al nord i són uns conglomerats també que els podem trobar alineats a lo llarg d'aquest front entre els Pirineus orientals i la zona de Riglos, Jaca i Pamplona molt més cap a l'oest. El fet o la demostració de que la conca inicialment era una conca marina i oberta a l'Atlàntic la tenim en els 300 metres de sal de Cardona que es van dipositar aproximadament a 36 milions d'anys. Amb el pas del temps, les roques evaporítiques en les que abunda la sal van quedar recobertes d'altres materials que ompliren tota la conca de l'Ebre. La seva evolució es pot veure a través d'un model numèric creat a l'Institut de Ciències de la Terra Jaume Almera. Fa 60 milions d'anys, el nord-est de la península ibèrica era una zona molt plana, de poc relleu, on començaven a col·lisionar les plaques europees i ibèrica. Fruit d'aquesta col·lisió, es va començar a produir el creixement dels Pirineus, de la Cordillera Ibèrica i de la Costera Catalana. I al mig va quedar atrapada un sistema de llacs on s'anaven acumulant els sediments fruit de l'erosió en aquestes tres cordilleres. Quan ja no hi cabia més aigua i no hi cabien més sediments, les aigües van trobar la seva sortida cap al mar Mediterrani i es va formar, com veurem en el model numèric, es va formar l'actual riu Ebre, que va tornar a erosionar tot el reompliment sedimentari que s'havia acumulat a la conca de l'Ebre i el va transportar cap al que avui coneixem com el delta de l'Ebre. Gràcies als satèl·lits, podem contemplar i analitzar la superfície del planeta mitjançant la teledetecció. La gran avantatge de la teledetecció és que ens permet observar a escales i en perspectives que són adequades per poder copsar les grans unitats del terreny. Però, a més, té un altre avantatge molt important, i és que podem fer servir sensors que són sensibles en longituds d'ona que van més enllà del que nosaltres apreciem en el nostre espectre visible. Un exemple molt clar del que us estic explicant és aquesta zona de la Puna Argentina, volcànica, en la qual per nosaltres són tons grisos i marrons. Però, quan observem en aquesta zona de l'infraroig mitjà, podem apreciar un món de colors completament insospitat. Aquesta gran quantitat d'informació no la podem aprofitar simplement observant a les pantalles. Però aquí intervé una tercera gran avantatge de la teledetecció, que és una informació quantitativa i, per tant, susceptible de que fem servir mètodes estadístics multivariants i de machine learning per poder generar cartografies temàtiques, en aquest cas, litològiques. Muntanya, plana i costa, tot està en contínua transformació per l'acció de forces molt poderoses. Este paisaje que vemos aquí es el resultado de la interacción entre los procesos tectónicos y la erosión. La erosión es el proceso superficial que tiende a rebajar la topografía y la medimos en escalas de centímetros o milímetros cada 1000 años. Pero también hemos de tener en cuenta que el nivel del mar
ha estado variando debido a cambios climáticos. Por tanto, el paisaje que nosotros tenemos aquí detrás no era así en el pasado, como lo vemos ahora, ni tampoco lo será en el futuro. Lo que ocurre es que esos cambios no los percibimos porque estos procesos que lo modelan funcionan en escalas de tiempo mucho más grandes que la escala humana. Extreure el màxim d'informació del relleu que ens envolta ja de per si és tota una aventura que, a més, ens proporciona coneixements de gran utilitat.